L'Escola dels Encants és una escola d'educació pública que és molt joveneta, estem parlant del temps, i ella va començar a caminar el 2009 en el barri de l'Eixample, just a la zona dels Encants Vells. Moltes de les coses, quan comencem de nou, et permet aturar-te, et permet frenar el rellotge i parar-nos a pensar quina educació volem. Nosaltres no volem donar l'esquena a la societat que tenim, perquè nosaltres creiem que els nostres infants han de ser capaços i han de ser uns nois potents que aportin i que intentin canviar, ja que avui que estem al Dia Internacional de la Pau, que intentin portar un món millor en aquesta societat que ens acompanya. Però és veritat que nosaltres vivim en un món molt frenètic. Hem intentat agafar tot aquest tempo, que anem sempre accelerats, hem intentat coure'l a foc lent, hem intentat donar una importància en aquest temps, trencant les assignatures que tenim nosaltres en la nostra motxilla, que totes les àrees tenen més o menys el mateix horari, vull dir, una hora i canviem, una hora i canviem, una hora i canviem. I també hem intentat mirar els espais, cuidar cada raconet de la nostra escola, com ho faríem amb la nostra llar. Jo sempre m'imagino, si anem a un restaurant d'aquests que tenen tantes estrelles, d'aquestes estrelles tan d'allò, i estan en un entorn, és un entorn molt bonic, està cuidat amb aquelles estovalles, i estàs allà assegut i ben a gust, i comences a menjar el primer plat i que bo, i encara no s'ha acabat de menjar el primer plat i et porten el segon. Dius, ostres, i estàs allà amb el segon i dius, bueno, el segon està molt bo, estàs a punt de sucar la salseta del plat i te'l treuen per portar-te les postres. Vull dir, l'entorn és molt bonic, el menjar està molt bo, però necessito temps per poder gaudir dels meus plats. Doncs l'aprenentatge ha de ser igual, l'aprenentatge és un plaer. I els plaers es necessita gaudir-ne, i per gaudir-ne necessitem temps. I aquest temps és important que flueixi i deixar que faci xup-xup amb el seu ritme. I gaudir no significa passar-t'ho sempre bé. Vull dir, pujar un cim, quan arribes a dalt et fa molta il·lusió, però pujar un cim, mentre vas escalant, hi ha un esforç, i requereix un esforç, requereix un temps, requereix una preparació. És un esforç perquè sí, perquè jo m'he marcat un objectiu. I això és el que intentem fer a l'Escola dels Encants. Nosaltres treballem en 3 comunitats, la comunitat de petits, que és P3, P4 i P5 barrejats en grups heterogenis, la comunitat de mitjans, que és primer, segon i tercer, que és la meva comunitat, i la comunitat de grans, que és quart, cinquè i sisè de primària. Per tant, també hem trencat inclús amb els cicles de les escoles. Cada comunitat té més o menys 8 ambients d'aprenentatge i els infants lliurement circulen per aquests espais. A petits, els nens circulen i s'estan el temps que vulguin i l'estona que vulguin. I hi ha molts nens que aprenen mirant, sense fer, però és que el nen que no està fent, que està mirant, l'endemà ho fa amb una seguretat que és un goig veure'ls. I a mitjans i a grans, els nens circulen per on volen, però van teixint el seu itinerari d'aprenentatge personalitzat. Cada nen té unes llibretes on va anotant, on va apuntant quines propostes fa, de quins ambients ha circulat, què es proposava si al final de la setmana ho ha assolit. És a dir, totes les comunitats tenim una franja molt gran de lliure circulació, que és des de les 9 fins a l'estona del migdia, de lliure circulació per als ambients de la seva comunitat. I direu, només fem això? No, fem moltes altres coses, fem laboratoris, fem tallers, tenim el Consell d'Infants, fem les assemblees, que són les converses. Els ambients d'aprenentatge és el moment autònom de l'infant. Autònom no significa que jo vaig sol. L'autònom és jo em proposo anar a investigar a l'ambient d'Atles. L'ambient d'Atles de la comunitat de mitjans, que és un ambient de geografia. Ell es planifica. Però llavors diu avui, però avui aquest viatge no el vull organitzar sol, necessito el papet que m'acompanyi perquè entre els dos farem ta-ta-ta-ta-ta. Per tant, és un temps autònom, però és un temps social. Els infants poden circular lliurement, però poden circular perquè sabem que l'aprenentatge és de caire social i, per tant, poden compartir aquests aprenentatges amb els infants de la seva pròpia comunitat. Un ambient de matemàtiques no serà igual que un ambient de plàstica, d'art. Un ambient d'art no serà igual que un ambient de disseny i arquitectura, on necessitem unes eines i una taula de fuster. Un ambient de geografia no és el mateix que un ambient d'història. Doncs intentem ambientar, cuidar aquest espai que oferim en aquests temps relaxats perquè els infants puguin tastejar la nostra cuina i puguin anar desenvolupant el seu itinerari personal.
una de les coses boniques que hem trobat a l'escola per donar importància a la necessitat que necessitem les famílies, i que les famílies sabem que és un dels primers agents educatius, hem facilitat aquestes entrades relaxades. Nosaltres cada matí a l'escola entrem amb una música, que aquesta música ens acompanya durant 20 minutets del matí i venim acompanyats amb la nostra família, amb aquella seguretat que ens dona els nostres familiars. I per tant nosaltres hem obert l'escola perquè ells puguin entrar i no se sentin que invadeixen, ni que ens estan dient una cosa que ara no toca, sinó tenim l'espai i tenim el temps per anar saludant els infants i a les seves famílies, perquè els infants no arriben tots a les 9, com que tenen un marge, doncs els infants ens arriben esglaonats. A l'arribar esglaonats ens permet aquella acollida. I a l'obrir l'escola també ens facilitem que les famílies ens ajudin, ens acompanyin a les sortides, treballin amb nosaltres cooperativament a les comissions mixtes que tenim. És a dir, les famílies veuen que els necessitem per poder desenvolupar el nostre projecte. I una de les coses que també ens ajuda molt és que nosaltres no tenim l'estona de pati. Per tant, els infants es poden regular. En aquesta lliure circulació hi ha un moment, després de l'esmorzar, que seiem tots i esmorzem un esmorzar saludable, ens permet obrir la franja d'ambients interiors i ambients exteriors. Els infants poden baixar, tornar a pujar, a fer una proposta a l'interior i tornar a baixar. Hi ha infants que poden baixar i baixar i baixar. Són aquells infants que necessiten motriument estar a l'exterior per poder-se connectar amb coses. I què podem oferir a l'exterior? Per què tenim llibres a dintre? Doncs podem fer un cistell amb llibres per l'exterior. I si posem una hamaca i deixem un cistell, segurament un nen que a dintre no llegirà un llibre, a fora, mentre es va gronxant, agafa un conte i llegeix. I això ens permet molt d'aquells infants que estan, per exemple, corrent, i estem parlant, és un ambient d'aprenentatge relaxat, de lliure circulació, i el nen va com una moto. Doncs ens permet dir-li, ei, surt al jardí una estona perquè tens l'espai. I aquest tastet petit de l'Escola dels Encants, doncs us l'he volgut compartir parlant de l'espai i el temps, però us convido a entrar a la pàgina web perquè tenim vídeos, tenim famílies que són molt potents i ens han fet vídeos molt bonics i per tant aquells vídeos us permet veure bé tot el projecte pedagògic que tenim i que us he volgut avui compartir i obrir les portes de la nostra cuina. Gràcies, un plaer.